A la platja hi ha un grup de tancs abandonats que cal recuperar i nombrosos cadàvers completament en descobert. Les nostres forces han tingut moltes baixes en apropar-se al riu. Passen ferits, conduïts en llitera. Se senten detonacions i gemecs. Al meu costat, el comissari enfoca els prismàtics cap a una masia que es veu a l'altra banda del riu. Les màquines obren foc. L'enemic localitza les descàrregues i afina la punteria. Les morterades ja cauen a prop. El pont és ple d'impactes. M'he salvat per un pèl. Passen riu avall, cadàvers i restes de passeres i baranes. Cada nit continuen les escaramusses per rescatar els tancs en pèrdues. Els morters tornen a la mateixa. Una nit, pels vols de les 12, vaig néixer per segona vegada. Estic sol, voltat de sacs, en un lloc d'observació. Una veu crida: Joan! Reculo a la trinxera i en constatar que no hi havia ningú, incideix al lloc on era abans una bomba que en fer falla a l'espoleta m'omple de fum i olor de rostit. Em xiulen les orelles. Després soc traslladat estès en una llitera i miro, com puc, el firmament. Com a voten, la sapiència em costa un ull de la cara. L'endemà crec que el bombardeig de l'artilleria va continuar seguidament des de la matinada.